beneir-la. A veure si així dona fruits. Sí, fruits. Esteu ben sonats, eh? Per cert, teniu visita. El miracle ja està aquí, Guim, i ara arriba el sant. Corre, corre, Bartomeu, que t'atraparà el rector, que robar-lo ha estat idea teva. Mira, nouvinguts, que ens ajudi d'amagar-lo, que són dels nostres. Quin sant és? És Sant Cristòfol. Sant Cristòfol gloriós, sigueu beneïts. No sou pas de la confraria de Sant Cristòfol. Desgràcia, una desgràcia. Mireu, us canvio aquestes terres d'aquí per unes que tinc a vora el riu. Com? Tu també, Bartomeu? Tu, pagès noble i honrat, vols dedicar-te als bruts i foscos negocis de la sal, a enriquir-te, a embrutar el teu honor? Home, no, jo el que vull és el millor per ells. Però què passa amb la sal? Realment dona més que la terra? La sal val més que la moneda. Més de la meitat del preu de la sal són impostos del rei. Si ningú sap que tenim aquí aquest salí, podem fer-nos rics, podríem fer-nos fins i tot un castell com el senyor Cardona. Ei, que el terreny és nostre, eh? Sí, però jo sé com fer-ho, per vendre-la i traginar-la sense que se n'assabentin ni el senyor de Sòrissa, ni el rei, ni ningú. Podem anar mitges. Tu també, Isidro. Isidro, també. Què? I convertir-nos en traginers? Abans mort, abans captaire, abans us foto el negoci en l'aire. Guardià! Guardià! Isidro! Quan siguem rics, li direm al poble, dedicarem el poble a Sant Galderic. Robats, podrem parlar del finançament de les obres de l'església. Està tot arreglat. El tenen aquests impius. Si no me'l tornen, els excomunico ara mateix. Com? Obres a l'església? Què vol dir això? Veia, els traginers són tan bons cristians com els pagesos i a més s'han compromès de pagar les obres del nou temple parroquial. El canonge Comas els hi avançarà els diners, que els traginers aniran retornant amb sal. A no ser que els pagesos puguin superar l'oferta. Capítol dels canonges de la Seu de Manresa, però alhora soc d'aquí, de les Comes. Ens coneixem, oi? Tant, soc el Bartomeu, de Sonerol, si ens coneixem de petit. De Sonerols, per cert, si voleu, us puc vendre uns terrenys, però no com a canonge, sinó com a propietari de les Comes. Però us puc deixar diners com a canonge perquè me'ls aneu tornant a mi, com a hereu. D'això, nosaltres també us podem pagar amb sal. Un moment, que com més siguem a repartir, més mal negoci fem. Els traginers m'ofereixen una càrrega de sal a pagar setmanalment amb un interès del 5% fins a la finalització de les obres de l'església. Som els senyors Cardans. No, home, no, però si això és un negoci rodó, ara bé, ja podeu començar a carregar la mula, eh? Que és que esteu perdent diners. Que els terminis de pagament són implacables, eh? Doncs ja que el benefici serà per tots, m'hauríeu d'ajudar a carregar la mula. Oi, Guim, jo prou voldria, però en el meu estat no puc. A mi ja m'agradaria, però és que la meva posició no m'ho permet. I la meva esquena tampoc. Jo, com a molt, us beneiré la mula, que és tota una garantia. Va, som-hi que estem... I sobretot, que no se n'assabenti el rei ni els de Cardona, eh? Ei, atenció, que s'acosten... Amagueu la sal! Amagueu la mula! Amagueu la mula, no me la puc pas amagar de la xella. Amaguem-nos del castell! Sí, el castell! Sí, i li diem al senyor de Sòrissa que hem comprat una mula per fer controlar de sal, eh? El castell! I si són soldats de Cardona que venen a fer una ràtzia? Una ràtzia! L'última vegada s'ho van endur tot. Cases, animals, ens van cremar les cases.
La padrina! Es van endur la padrina! La sal costa força més que la fusta que us demanava. Així que, si no ens podeu pagar amb fusta, m'emporto la mula, la sal, i us canvio els 300 quintals de fusta per 30 càrregues de sal que portareu a l'Alfolí. El Alfolí de Barcelona! Abans de la nativitat del senyor. Per favor, no! Que la mula és nova, que me l'acabo de comprar! Enteneu-vos amb el comú. Espero les 30 càrregues de sal. O sabreu com les gasta el rei. És que ho sabia, que la manta que ens hem quedat sense res. Home, sense res, no. No, esteu una mica pitjor, perquè us heu quedat un de 10. Una mula finançada al 5%. Dues càrregues de sal setmanals per pagar l'ampliació de l'església. I el rei li deveu 30 càrregues de sal abans d'acabar l'any. Sí, nosaltres ja anem tirant perquè tinc altres negocis per fer. No les he de pagar pas... I encara no hem ni començat. Oh, però ara ja us hi heu compromès? No voldreu pas que torni a anar a suplicar els traginers? Fills meus, que Déu us ajudi. I ara mateix. Passa. Treballar aquí, nosaltres som Saba Nova, la que us ve rejuvenir. Nosaltres som Saba Nova, la que us ve rejuvenir. Va, Sorissa ha estat pagesa i això ningú pot negar. No volem que hi hagi canvis, o és pagesa o no serà. No volem que hi hagi canvis, o és pagesa o no serà. Per ser un bon rector de poble s'ha d'estar ben preparat. Per si el llop mai es presenta, que no esgarri el ramat. Per si el llop mai es presenta, que no esgarri el ramat. En tot poble que es preciï, Sorissa, amb això és com cal. Sempre hi ha algun fill il·lustre, o polític o eclesial. Sempre hi ha algun fill il·lustre, o polític o eclesial. Una mula És una mula. i jo aquí sóc el marxant. Sigui qui el qui compri, si se l'endú és pagant. Sigui qui sigui el qui compri, si se l'endú és pagant. Les armes sempre ens ajuden a obligar a complir la llei. I remenem les cireres, això sí al servei del rei. I remenem les cireres, això sí al servei del rei. Jo, senyor, sóc funcionari i com indica el meu nom, jo he de fer que això funcioni, menjo aquí penca tothom. Tu has de fer que això funcioni, veig tu aquí penca tothom. Les plagues d'aquest poble tan petit i tots som part de la peça, som la trama i som l'ordit. I tots som part de la peça, som la trama i som l'ordit.
fets medievals provocats per la sal, de Jaume Esquius, a cura de l'elenc de teatre del Foment Cultural de Súria, dels músics, els ministrils de Cererols i dels dansaires del Foment Cultural de Súria i de l'agrupació dansaire de Súria. Fem un especial esment que es commemora els 100 anys de la descoberta de la potassa a la península, que va ser a Súria, el 1912. I Están adelante casi. Vale, vamos, que tothom me'l compra. Fes turbos aquí,